col·laborador. Compromís amb les persones. Col·laboradora, Innovadora i facilitadora. La Direcció de Transformació i Salut Digital té com a objectiu millorar la qualitat de vida i la satisfacció de les persones, pacients i professionals, amb l'objectiu de millorar l'eficiència i la seguretat de l'assistència. Escoltem i guiem els professionals de la salut a trobar les necessitats no resoltes a través de diferents tècniques i metodologies com per exemple Design Thinking. col·laborem i co-creem per tirar endavant aquelles transformacions que aporten un valor afegit a l'hospital. Amb curiositat, perquè era la banda desconeguda. D'ençà la pandèmia, la salut digital està demostrant el seu gran potencial. Som motor de canvi en l'eficiència del sistema. Pioner en salut digital. Un hospital sense parets. Amb un model transversal, individualitzat i global, on el pacient és part activa del procés. Transformació digital. L'apoderament del pacient. Personalització i humanització.